Amb els estudis arqueobotànics que duem a terme al jaciment hem pogut recuperar més de 400 pinyols de raïm, la qual cosa suposen les evidències més antigues de la introducció de la vitivinicultura al Penedès i a Catalunya. Per recuperar aquestes llavors utilitzem tot un sistema de treball que consisteix en cribar tota la terra que anem trobant a les sitges. Tradicionalment es pensaven que eren els grecs els que introduïen la vitivinicultura, però gràcies als estudis que duem a Font de la Canya podem demostrar que són els fenicis els que la van introduir i van ensenyar aquestes tècniques als ibers. La qual cosa demostra que el Penedès és el bressol de la vitivinicultura a Catalunya.